a la valenciana el nom de la confluència amb què es presenta Unidos Podemos aquí al País Valencià, juntament amb Compromís i Izquierda Unida, s'ha convertit també en un lema de la campanya, i és que han adoptat aquesta expressió en dos sentits. D'una banda, amb el pacte que volen fer amb el Partit Socialista, que ja van proposar en l'anterior investidura i que està inspirat en el que hi ha aquí en el País Valencià, la Generalitat del País Valencià, i de l'altra, en el sentit de fer fora el Partit Popular de les institucions, com va passar a l'Ajuntament i també a la Generalitat. Potser per això l'acte central a València s'ha fet aquí, al barri del Cabanyal, recordem, un barri popular que va resistir als plans urbanístics de Rita Barberà. Però si el País Valencià és la gran aposta de la campanya d'Unidos Podemos, juntament amb Andalusia, és perquè, a més, aspiren a treure un gran resultat. Segons el CIS, fins i tot podrien quedar només a 1 o 2 diputats del Partit Popular. Potser per això, la caravana de Podemos és l'única comunitat autònoma que visitarà les seves 3 províncies.